Hola, sóc el Moisés Rodríguez, director del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya. Avui us vull parlar dels mercats municipals de Catalunya, perquè els mercats són espais vius, propers, dinàmics, que formen part del nostre patrimoni comercial i, a més, del nostre dia a dia. A Catalunya en tenim 160 mercats, repartits en 86 municipis, on trobem la millor oferta de producte fresc, de proximitat i de qualitat. Però els mercats són molt més que un lloc per anar a comprar. Són centres de vida, de barri, espais de convivència i veritables motors econòmics i socials de la nostra Catalunya. Són també punts de trobada intergeneracionals, on es construeixen relacions de confiança, on el tracte humà, la paraula i el coneixement del producte són tan importants com allò que posem al cistell. Els mercats catalans sumen més de 260.000 metres quadrats de superfície comercial, amb més de 6.000 establiments i generen prop de 12.000 llocs de treball directes, però a més 30.000 indirectes. Però també hi ha reptes importants, el relleu generacional, cal atreure nous paradistes i fer atractiva la professió. La digitalització, cal millorar la presència en línia, els sistemes de venda i la logística. La competència amb grans superfícies i amb l'e-commerce avui ens fa ser millors. Cal modernitzar els nostres mercats, fer espais més sostenibles, accessibles i adaptats als nous hàbits de consum. Els mercats municipals de Catalunya es troben en un moment estratègic. Disposen d'un llegat sòlid i d'un vincle històric amb la ciutadania. Però ara han d'afrontar amb decisió els nous reptes del comerç i del consum. Des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda treballem des de fa anys amb el programa elsmercats.cat per impulsar uns mercats més competitius, sostenibles i compromesos. Oferim subvencions per modernitzar parades i mercats, suport a la digitalització i a iniciatives verdes, ajuts a associacions per millorar serveis i gerències, formació i innovació per reforçar el talent dels paradistes, estudis de l'àmbit dels mercats i el Congrés de Mercats, que enguany arriba a la 5a edició. Us convido a redescobrir els mercats municipals. Comprar al mercat és fer barri, és fer ciutat, és teixir vincles amb la comunitat. Gràcies per formar part d'aquest canvi. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.